Hola de nou! Tornem a estar en aquestes activitats que volem fer en família. Avui farem estos noms a l'estil escandinau, que es fan molt divertit, que farà molta gràcia de compartir amb vosaltres. Són molt fàcils de fer, necessiten molt pocs materials i ara ho veureu. Avant materials. Per a fer el nostre nom necessitem cons, boletes, llana, cola, teles diverses. Jo he gastat feltre, TST i hi ha gent que utilitza mitjons vells, sobretot l'esquerre, que sempre el perdem, i tisores. Per no haver de fer patrons, anem a prendre-li mesures al con. Comencem per un costat i enrotllem el con i ja tenim una idea de quanta tela necessitem. Encolarem a la llarga tot el con i farem coincidir amb la vora de la tela el pegament. Anirem posant pegament per tot el con i el farem rodar sobre el teixit. Quan estiga ben sec, retallarem el sobrer seguint la base del con. Preparem la llana. Necessitem 15 centímetres de llarg. Jo els vaig a fer amb la mà perquè em dóna ja, però ho podeu fer enrotllant-ho en un cartó de 7 centímetres de llarg i tallant per un costat. Anem a fer-ne més. Ara mireu, el que farem serà calcular estos pèls que acabaran sent de la barba o el monyo, exactament mai se sap, i a esta altura d'ací li posarem cola. I anirem apegant ho farem ben atapeït. El nostre nom podem veure que té algunes clapetes sense pèl. Doncs el que podem fer és fer-li una capa per baix. Mireu, que és el mateix. Torne a ficar cola i torne a ficar filet. Hi ha gent que no li fica esta funda, però a mi m'agrada que es veja al final del monyo algo de color. Però bueno, podeu, si queda tot en blanc, doncs no es veurà tant i podeu ficar-li menys pèl. Però a mi m'agrada així com peludet. Mentrestant, això ho guardaré per a l'altre, per al menut. Li fiquem així, al mig, intentant buscar un forat bonic, li ficarem una bola que serà
el seu nas. La boleta la podeu pintar del color que vulgueu, val? Jo la deixaré en blanc perquè m'agrada el contrast blanc i beix. I ara només fa falta fer-li el gorro. Mireu, una manera molt fàcil de fer-li un gorro és agarrar un mitjó vell i li deixem que li caiga. Val? I ahí tindríeu el vostre nom en un calcetí vell. Si el calcetí és estampat, doncs més divertit. Jo vaig a fer-lo un pelín més complicat, que és utilitzar el feltre i farem el mateix que havíem fet abans. Començarem prenent-li les mesures d'un gorro que li ha de caure com per ací, val? Fins ací. El vaig a tallar, li vaig a fer ací el con en silicona. Així ben apegadet, el deixaré assecar. Val? Si no voleu estar tot el rato, podeu ficar unes pinces d'estendre la roba, xic-xac, i ho deixem assecar. I li anem a provar el gorro, a veure com li queda. Molt bé. I ara el farem igual. Tallarem això que sobra. Al gorret li anem a fer una voreta, entonces a 1 centímetre i posarem un poquet de pegamento i doblegarem aixina. Este que li costa un poc de quedar-se sí que l'agarrarem en pinces d'estendre la roba. Val? Jo vaig a fer-ho tot 2 vegades. Ja tenim la primera voreta, ara li farem una segona voreta per a donar-li volum. Ara que ja tinc això, l'única cosa que he de fer és ficar-li el gorro al meu nom. Com vegeu, li ha de quedar un poc així raro, val? I hem d'aconseguir esta curveta ahí. Per tant, anem a ficar-li un poquet de pegament així damunt. Doncs ja els tenim. Mireu, el gran, com jo us he dit abans, li he fet com un vestit per dins perquè m'agrada que estigui vestit. El menut, directament, com que el monyo era tan grandot i ho tapava tot, doncs no l'he vestit, però és que realment, si el fico en algun puesto, no es nota. També heu vist que per a donar-li expressió estic jugant en el menut a doblegar-li i a pegar-li per ací el gorro per a que li quede tort i al mateix temps, com que era molt menut, fer-li el doble plec
per al gorro, que en el gran queda molt xulo, en el menut igual no és necessari. Així que torne a dir-vos el que sempre vos dic, experimenteu, mireu i no us feu aixina, perquè estos són els meus. A veure com són els vostres. Envieu-me fotos, per favor. Sabeu també que podeu donar-li al like si vos ha agradat este vídeo i subscriure-vos al canal si voleu rebre notificacions de cada vegada que pengem aquestes coses. Vinga, doncs, fins a la propera!